platja de Reus. 8 cellers catalans participaran en la primera festa del vi novell de Reus. Es tracta d'un esdeveniment que vol donar a conèixer els primers vins de la temporada amb l'objectiu de recuperar, impulsar i donar a conèixer aquest producte amb una llarga tradició al nostre país. D'aquesta manera, la Llotja de Reus acollirà aquest esdeveniment el proper 23 de novembre, on es podran tastar fins a 11 vins novells i degustar també altres productes gastronòmics de proximitat. Nosaltres és per això que embotellem el vi, el tapem, i d'aquesta manera doncs, pot arribar amb tota aquesta explosió d'aromes en el client. Això, com us deia, té una contrapartida, que és que el vi és més, diguéssim, nota molt més l'efecte del temps i, per tant, no arriba a donar tota la volta a l'any, als 12 mesos de l'any, i, per tant, diem que és un vi de temporada. L'esdeveniment és organitzat pel col·lectiu d'elaboradors de vi novell i amb la col·laboració de la Cambra de Comerç de Reus, i és la festa que donarà el tret de sortida a les altres festes del vi novell que se celebraran a Catalunya.